mica en mica i de manera progressiva... Terrassa en Comú vol sistematitzar uns indicadors per monitoritzar com evoluciona la paritat en les contractacions artístiques de Festa Major. El debat ja va sorgir el juliol passat i ara Terrassa en Comú vol que es prenguin mesures que permetin, a mig termini, acabar amb la desigualtat de gènere existent. Per això presentarà una proposta de resolució al proper ple municipal. Per als comuns, el primer objectiu és fer visible i, sobretot, que la gent prengui consciència que ara per ara, a dalt dels escenaris, hi ha molts més homes que dones i que cobren molt més. Amb les dades a la mà de la Festa Major de l'any passat, es posa de manifest, com a exemple, que dels 106 grups que van actuar, el 50% no tenia cap dona i que en els 20 grups remunerats amb més de 1.000 euros, 109 eren homes i només 21 eren dones. Pel que fa al pressupost, dels 151.550 euros, les dones només van rebre el 6%, 8.719 euros. Sabem que això no és fàcil ni segurament es pot proposar d'avui per demà i per això proposem nosaltres que sigui un objectiu a mig termini, com per exemple a 5 anys. El que ens interessa, crec de manera més flagrant, és que es visibilitzi aquesta desigualtat i que es treballi per tendir en un mig plaç cap a la igualtat. La moció de Terrassa en Comú proposa que les contractacions artístiques siguin paritàries, que hi hagi tants homes com dones, que la mitjana de les remuneracions sigui igual i que cap de les contractacions superi el 25% del pressupost. Aquesta proposta, nosaltres també demanem que es vehiculi i s'intenti anar aplicant mica en mica els altres festivals que es donen a la ciutat. Almenys el que és la monitorització de com anem evolucionant. A més, els comuns demanen que en el marc de la taula de la música s'encarregui a entitats vinculades a la promoció musical la identificació i promoció, a través d'una web, de grups paritaris o amb major participació de dones que homes. S'estudiï la possibilitat d'establir ajuts, així com promocionar uns premis dedicats a les dones músiques.